Hola. Están haciendo fotos. ¿Cómo estás? Sati. Bien. ¿Qué tal? Felicidades por lo que era más guapa, pero más pesada. Y esta va a estar más Rogelio, una foto guapa ahí, a ver. Una foto ahí. ما تخليش يدخل هذا اسمه Esteu vingut de tots els punts del país, de tots els punts de Catalunya. Aviat farà 3 segles que aquí on estem, el fossar de les Moreres, va ser un lloc de nou, d'enterrament. I s'hi van enterrar bona part dels defensors de la ciutat de Barcelona. Estem en una tomba, per tant és un lloc de respecte. Han passat 3 segles, pràcticament 3 segles des de 1712, i a Catalunya, durant aquests 3 segles hi ha vingut molta gent nova. Primer d'Europa, d'Occitània, de França, també de l'Europa més central, d'Holanda, d'Alemanya, d'Itàlia. Això fa 200 anys i mig, 3. Després d'Espanya, al llarg de tot el segle XX, en diferents ocasions, suport a la llei de turisme. Una més de les lleis que els espanyolistes que perden a Catalunya ho recorren al Tribunal Constitucional. Vagi, va, fica mal. Hi ha un moment que sembla que el Parlament el pugui degradar fins a no ser pràcticament res. I això no ho podem estar. És per això que aquesta llei ens ho possibilita.
Bon dia, mai millor dit. Jo ara dic d'un petit poble del Berguedà, d'una comarca de Catalunya. La capital del Berguedà és la ciutat de Berga. Jo he estat en un poble petitet que es diu Montmajor. I no sé si us agraden els bolets o no. Us agraden els bolets? Què? Doncs si us agraden els bolets, els bons, perquè de bolets hi ha de bons i de dolents. Doncs si us agraden els bolets, heu d'anar allà, perquè hi ha un museu de l'art del bolet, a Montmajor. Allà us ensenyaran totes les especialitats de bolets de Catalunya. Jo us volia agrair molt la vostra presència avui en aquest acte, en aquest lloc tan emblemàtic de la ciutat de Barcelona, capital de Catalunya, al costat de Santa Maria del Mar, un dels símbols també de la nostra ciutat, i en aquell indret que és el Fossar de les Moreres. Us vull agrair la vostra presència, però sobretot us vull agrair una altra cosa. Us vull agrair tota la feina que feu cada dia perquè les coses a Catalunya, que és casa vostra, vagin millor. Jo sé que aquesta és una feina que no és fàcil. A vegades no és gens fàcil. Però és una feina que l'hem de fer i que s'ha de fer. I que com millor la fem, aquesta feina, millor ens anirà a tots plegats. A la gent que va néixer en aquest país i que els seus pares i els seus avis venien de Catalunya, a la gent que va venir de fora, com per exemple el Paco Candel, fa 40, 50, 60 anys enrere, de la resta d'Espanya, i a totes les persones que en aquests darrers 10, 15, 20 anys han vingut de països de fora. Països algunes vegades d'Europa, però moltes vegades països de fora d'Europa. Per tant, jo us dono a totes les persones que esteu al front d'aquests moviments, que esteu treballant pel país, per Catalunya, que vol dir per les vostres cultures, però vol dir sobretot per la cultura catalana, que és la cultura que ens ha de plegar tots, i pels símbols catalans, avui en tenim aquí un punt, que són els símbols que ens han de plegar tots. Jo us vull donar les gràcies de tot cor i us vull, a més, animar a continuar aquesta feina, encara que sigui difícil. Feu-la perquè la fareu en benefici vostre, en benefici de les vostres famílies, en benefici dels vostres fills i en benefici dels 7 milions i mig de catalans. Moltes gràcies. Ángela.